Avui confio en tu, eh, Laura, m'ho acabo d'escriure, eh? Estàs gravant, Adrià? No, però... Vale? Vinga, com... Bueno, capítol de baixes, les dues ja sabudes, suposo, Borja? Sí. I pel que sembla una que potser té una miqueta més de durada del que esperàvem, amb el tema del Mike no acabarem de fer net. Com veus ara la situació, una setmana més tard, i sembla que encara amb terminis allargant-se. Bueno, és que això és cosa del metge. Jo no... A mi el que em diu el metge, i jo l'únic que dic és que hem d'intentar fer net i que, bueno, ja que l'hem parat una estoneta, no?, una estoneta llarga, doncs no té cap sentit ara canviar la mentalitat i intentar forçar coses. Malauradament no hi ha un plaç, no? Tampoc si se considera com una lesió o no, perquè no és una lesió en si, no? És una molèstia, i volem ser conservadors i fer net, no? Sembla ser que això de fer net ha de ser amb un curt plaç, no?, però portem així un cert temps, no?, i bueno, esperem que fem que el seu cos doni la seva darrera empenteta per aviam si podem començar ja a intentar ser una mica més agressius en quant a el volum de treball que pugui fer. Ell està entrenant pel seu compte, no?, amb el gimnàs, però bueno, aviam si podem començar a fer pista el més aviat possible. Descarteu fitxar? No ho descartem. Però què hauria de passar aleshores per poder incorporar algú? Que es donin unes circumstàncies idònies, no? Pues, que hi hagi algun jugador que ens agradi, que estigui disponible i que accepti les condicions que podem assumir, no? Només que es donin aquestes circumstàncies ja ens podem plantejar fitxar, no? Per una qüestió de que no sabem ben bé com anirà, com respondrà el tema del Mike, i segon perquè també, bueno, doncs amb aquesta mentalitat conservadora que hem de tenir amb ell, també donar una mica més de temps si pogués venir algú, doncs amb un caràcter indefinit o amb un contracte temporal curt, però tampoc podem garantir algo de molt temps amb algú, perquè no tindria sentit que el Mike pugui començar a entrenar passat demà i tenir aquí amb un contracte d'algú de 2 mesos. No volem enganyar ningú tampoc, no? Llavors, bueno, doncs si encontrem una circumstància al mercat que ens doni tranquil·litat i que puguem tenir un benefici tant el jugador com el club per les dues parts, adequant-nos a les circumstàncies de cadascú, doncs, per exemple, l'Andros Kevicius, no? L'Andros Kevicius està entrenant al Prat fins que li surti alguna cosa millor, no? Nosaltres hem demanat per la situació de l'Andros Kevicius, per exemple, no? Per a veure si en comptes de fer-ho allà, ho volgués fer aquí. No ha volgut, no? No ha volgut perquè per estar així ja està bé allà, no? Però, bueno, alguna cosa així, no? Si es produís alguna cosa així, i si trobem un jugador que estigués disposat o... Bueno, és una circumstància una mica atípica, no? És una circumstància que no és fàcil, però només que trobéssim el jugador que ens quadra esportivament i que aquestes circumstàncies estigués disposat a venir amb una certa flexibilitat per no tapar la reincorporació del Mike a la plantilla, ens ho podríem plantejar. Ho portes tu directament, això? Aquestes gestions? A nivell econòmic no, ja ho sabeu, i a nivell esportiu... Bueno, és que el de directament no sé a què te refereixes. No, si tu parles amb algun jugador que sigui susceptible d'entrar dins d'aquests paràmetres, sí, ho portes tu directament, però has parlat amb algun jugador? El cost tècnic, sí. I has parlat amb algun jugador? Ja sí, parlo. Amb uns quants, sí. I com ho veus? Ets optimista? Difícil, sí. Hem intentat algunes coses, no? Una mica amb el que us he dit de l'Andros Kevicius, doncs hem intentat algunes coses, però ho hem intentat, per exemple, per dir un altre nom de jugador que coneixeu amb el Jason Kane, que és un jugador que està lliure, no? És un jugador que em consta que va rebutjar unes quantes ofertes a l'estiu d'algun equip de l'Eport, per exemple de Coruña, que és un poc millor jugador aquí a Espanya de moment, ho va rebutjar, però, bueno, aviam si volgués aprofitar per venir a prova, bueno, a prova no, per venir a ficar-se en forma amb nosaltres, perquè si ell estaria aquí a prop, no estaria als Estats Units, sinó que estaria aquí a prop en el cas que li sortís alguna cosa, i nosaltres podríem tenir una certa tranquil·litat mentre ens prenem el nostre tema amb el Mike. Tampoc ha sortit, i com aquests dos noms que us he dit, altres més, no?
sempre amb jugadors comunitaris o cotonuts, no amb, no amb jugadors americans, perquè no volem fer la despesa de 3.000 euros de la fitxa, no? Perquè no, pràcticament tenim molts pocs diners per a aquesta operació i ja, ens, ja aquests 3.000 euros supondria que ens sobrepassem, no? De, però bueno, amb jugadors cotonuts, amb jugadors... I estem en converses, amb, amb gent, però bueno. I ja t'ho vaig preguntar l'altre dia, però a l'Alfons no se li ha, no se li ha plantejat, vull dir, com a opció també, dintre d'aquestos que dius que es podria tocar. L'Alfons està a Òscar per una decisió personal, perquè la seva parella està, està jugant allà, està compromís amb un equip, l'Alfons és un tio de paraula... Sí, per moltes més vegades que m'ho pregunteu... No, és que no sabia, és bàsicament perquè no sabia exactament la seva situació a hores d'ara i per sí. Això m'estranyava que no... Sí, sí, no, però... Que no és per aquí. Demà en tornem a parlar, si no. Ah, vale, d'acord. Escolta, bueno, anem a partit. Segurament serà un dels més difícils d'aquesta temporada, el de diumenge, tenint en compte les circumstàncies i també que sembla que el Breogán aquest any té un senyor equip, no? Vull dir, sí, el nivell és altíssim. És un molt bon equip. Però bueno, la dificultat, nosaltres vam anar a Òscar amb una pista molt difícil i jo crec que el partit d'Òscar era tan difícil com el de diumenge, no? Sí que és veritat que potser el Breogán no, no, aquest any no se n'amaguen que és un equip que vol pujar, de que segurament tenen les condicions de que si esportivament poden assolir ascens, podrien, el club està capacitat per poder donar el salt a la CB. Jo crec que també una mica la confecció de la plantilla és que no se n'amaguen, no? Segurament Melilla, Manresa i Lugo són els equips que aquest estiu han fet una aposta més descarada en quant a confecció de plantilla, de que intentaran esportivament donar, aspirar a l'ascens. Però torno a repetir, en quant a la dificultat, serà un partit molt difícil, és una gran plantilla, però nosaltres jo crec que... Nosaltres vam anar molt respecte amb el partit del dimecres a jugar contra Òscar i de veritat que jo personalment penso de que el partit de diumenge serà molt difícil, igual que ho va ser el de divendres passat aquí contra Palma o el passat dimecres a Òscar. Arriben amb jugadors amb algun altre fitxatge, no? El Sulemanovic em penso que serà el primer partit, no? Això encara afegeix més pólvora, vull dir, què és el que més te preocupa d'aquest rival? Bueno, jo primer crec que el Danilo Fuzaro serà baixa, que és una bona notícia per nosaltres. No? Mai és una bona notícia pel món de l'esport que un jugador causi baixa per una lesió. Però torno a repetir, igual que vaig dir amb el Roger Fornes amb el Palma, és un gran jugador, és un jugador diferent, els dona una mica, és el seu brano. No? A nosaltres el brano ens dona coses d'aquestes de fora de sistemes, coses que se genera a ell de cara a Cistella, sense que li calgui una situació tàctica preparada concreta, no? És un jugador d'aquests que tenen punts per ell mateix i amb ells, tot i que tenen, bueno, els dos bases són capaços de generar també punts gratis, diguéssim, punts de fora de sistema, el Salvarco també, Salvarco també, però el Fuzaro sí que és un jugador especial i jo crec que són millors amb ell que sense ell, no? Llavors, sembla que serà baixa i bueno, jo també, igual que nosaltres parlem molt de, bueno, nosaltres som conscients de que nosaltres estem en una situació de baixes importants, també és just reconèixer que el rival pot venir amb una baixa important, no? I després, doncs, bueno, el tema del Sulemanovic, doncs veurem amb quin nivell de rodatge arriba. És un equip que té molt bagatge tàctic, el que més dels que hem jugat fins ara, no? I llavors, bueno, doncs això també fa que l'adaptació d'un jugador que entra en una dinàmica d'un equip que ja ha fet la pretemporada i que té un bagatge tàctic, doncs veiem a quin nivell de rodatge, a nivell físic, no tinc cap dubte que arribarà bé perquè ve del Fuenlabrada, però a nivell tàctic, bueno, doncs, amb un equip que és tan ric, que té tants sistemes i que té diferents normes defensives, veurem a quin nivell d'adaptació a l'equip arriba, no? Però bueno, evidentment és un gran jugador i segurament seran millors amb ell que sense ell. Escolta, Borja, la victòria l'altre dia va ser un alliberament, atenent a les dificultats que esteu tenint en aquest començament de temporada. Ha estat un alliberament per tots plegats? Home, ha sigut una bona notícia. Jo intento no viure-ho com un alliberament, perquè si no, si fas la lectura inversa, vol dir que si nosaltres ho visquem com un alliberament, i jo crec que internament no ho vam viure així, externament no ho sé, no? Suposo que sí, perquè m'ho pregunteu, no? No és la primera vegada que m'ho pregunten. Primer penso que és molt bé. Estem començant la temporada, no? Segon que tenim unes circumstàncies peculiars que tots coneixeu i segon que veníem de perdre dos partits
i dos partits competits, no? Jo m'agrada, el que intento convèncer a l'equip, i crec que els tenim bastant convençuts, tant a nivell de cos tècnic com a nivell de jugadors, és que no hem de patir angoixa. El que ens hem de preocupar és per jugar cada cop millor, no? Per fer, i sobretot jo crec que estem fent, jo estic molt content amb el nivell de joc perquè crec que estem fent moltes coses bé. El que passa és que és veritat que potser no amb prou continuïtat, no? El dia del Barça vam tenir molts dalt i baixos, però vam fer coses molt bé. El dia de Palma vam tenir més continuïtat fent coses molt bé durant més temps seguit. I després del dia d'Òscar, doncs jo crec que una senyal d'haver guanyat el marcador els tres quarts i empatar un vol dir que durant pràcticament tot el partit vam estar dominant el partit, cosa que és una bona notícia, i més jugant a fora i més jugant en una pista com l'Òscar, no? I amb un equip que ens coneixem tant, no? Això vol dir que l'equip va creixent i això porta a Víctor a que tard o d'hora guanyes, no? I quan perds és perquè l'altre equip ho ha hagut de fer molt bé. Jo crec que el Palma es va haver d'exigir al màxim per guanyar-nos. Això és el que em preocupa, no? I per això, que si ens fixem en aquestes coses i fiquem el focus en aquestes coses, podem evitar el que per mi és un error, que és el fet de perdre dos partits seguits, que ens tornarà a passar durant la temporada, ens agrada dir no, i més mentre tinguem problemes, perquè ara tenim un problema que són dos baixes, però és que durant la temporada en tindrem molts de problemes, no? Llavors, la manera de gestionar el problema actual que estem tenint m'està agradant molt, a nivell intern, a nivell del vestidor, dels jugadors, perquè ens sentim preparats per guanyar qualsevol. El diumenge ve el Lugo, que és un equipàs, però hem de sentir-nos que estem preparats, no? Per guanyar. A Òscar i contra el Palma hem tingut molts mals moments perquè ens han apretat i ha perillat el resultat, i ho hem gestionat bé, perquè jo crec que tenim a nivell mental estem frescos, no? I això és molt difícil d'aconseguir, molt fàcil de perdre, no? I sensacions d'angoixa o sensacions d'alliberament jo crec que són com massa extremistes, no? Llavors a mi m'agrada més la normalitat, focalitzar-nos en el que depèn de nosaltres, que és el nivell de joc que podem oferir, i tirar cap endavant, no? La temporada passada vas tindre problemes amb el base, que està allà amb el pivot, que són les dues posicions que fas en bàsquet. Ja me l'alé, perquè el tinc també està baix. Ah, però sobretot les dues posicions més importants en el tema del bàsquet. Això t'ha fet créixer com a entrenador, buscant alternatives i tot plegat? No ho sé, això m'ha fet estar molt, molt atabalat, no? Perquè encara la sensació de pretemporada, no de pretemporada, sinó de pretemporada, quan estàs fent l'equip, no? Primer és a l'estiu molt equip, molts agents, molt convèncer jugadors, molt donar-li el cap a veure quin tipus de jugador encaixa i tal i qual, després has de començar la pretemporada per adaptar, no? I diguéssim que ara estem ja en període competitiu, però encara tinc sensació de pretemporada i de pre-pretemporada, no? Perquè el telèfon tal, llavors malauradament molta feina, no? Però bueno, la veritat és que estic molt ben rodejat, estic molt ben rodejat perquè el cos tècnic m'ajuda moltíssim, estic molt content de moment del vestidor perquè els jugadors estan ajudant moltíssim i també tenen un grau de comprensió molt alt, i després del club l'únic que demano és comprensió de les situacions i tranquil·litat, i fins al moment tampoc m'he puc deixar, no? Llavors suposo que això, quan hagi passat tot, acabaré sent millor entrenador de lo que... O sigui, quan acabi aquesta temporada o aquesta fase de la temporada, el que sigui, seré millor entrenador de lo que vaig ser quan vaig arribar aquí al club aquest estiu passat, sinó l'anterior, però encara no sé... Encara no sé veure-ho perquè ha de passar un temps i aviam què passa. Parlaves de la regularitat com una de les claus de la millora de l'equip per anar avançant, tot i els hàndicaps que hi ha de cara a aquest diumenge, això també és la clau per mirar de guanyar partit, és a dir, saber ser el màxim de regulars possibles en les circumstàncies, dosificar-se, no sé per on poden anar les claus diumenge. Sí, jo crec que és el més important. El més important és, amb un equip tan gran i tan físic, competir el rebot. Jo crec que és una de les claus, no? Ells són molt bons al camp obert i són molt verticals cap a cistella, l'any passat ja ho eren perquè són molt grans i tenen molt domini del rebot, i aquest any amb jugadors tan grans i tan durs com el Suleimanovic, Guillem Rubio, Leonardo, que ja sabeu perquè el vam tenir l'any passat amb nosaltres, que un dels seus punts forts és el rebot, no? Es fan molt grans i tenen molta capacitat de rebot, i nosaltres ens hem de buidar amb aquesta faceta del joc, no? I després
torno a repetir, jo crec que estem fent moltes coses bé, no? I com més temps seguit i constantment podem fer aquestes coses bé, més opcions tindrem d'estar dintre del partit sempre. Fantàstic. Hasta luego. Gracias. Bueno, si arribamos...